Vol dir que el conjunt de tots els municipis de Catalunya durant el proper any doncs, tindran serveis financers. La situació avui dia doncs, és molt diferent. Més de la meitat de municipis de Catalunya no tenen aquests serveis financers. En concret són 503 municipis, el 53% dels municipis de Catalunya a dia d'avui no tenen accés a serveis financers i, per tant, pensem doncs, que és una qüestió que havíem de revertir, que havíem de canviar. Hem perdut un 73% de les oficines que teníem l'any 2008. La mitjana d'Europa és un 41%. Per tant, bé, havíem de trobar la forma de revertir tot això.